Hola, en aquest vídeo anem a explicar la diferència una mica de com s'executa un programa en Python des d'un arxiu o com es proven instruccions amb l'intèrpret interactiu. Llavors és important tenir en compte aquesta diferència perquè normalment farem programes escrits en un fitxer de text, com ara veurem, i els executarem des de la línia d'ordres, des d'aquesta temuda pantalleta negra que en Windows s'anomena indicador d'ordres, pantalla de símbolo de sistema, etc. Però també és útil saber executar l'intèrpret interactiu perquè a vegades per provar algunes instruccions, per mirar alguna cosa, per provar com funciona, doncs va bé. Llavors en els apunts se combina una mica el que és l'ús de l'intèrpret interactiu i el que és la forma d'escriure programes en un fitxer de text. Primer de tot anem a veure el tema de l'intèrpret interactiu. Quan nosaltres fem Python en el nostre sistema operatiu, si és que l'hem instal·lat, conto que sí, si no pregunteu i ho torno a explicar, faig un vídeo relatiu a la instal·lació. Doncs bé, mira, fem Python i el que s'executa ara és l'intèrpret interactiu. Hem entrat en aquesta és informe de la versió i quan tenim aquest tipus d'indicador aquí és que ja podem posar instruccions i provar-les. Per exemple, si jo ara faig print hola, doncs l'executa i escriu hola. Si ara faig print 3 més 2, doncs escriu un 5. La idea és aquesta, entrem aquí, podem provar instruccions, podem fins i tot escriure programes, però no és pràctic perquè no queden guardats. Llavors serà una utilitat que farem servir de tant en tant per provar alguna instrucció. Per sortir d'intèrpret interactiu fem exit i aquests parèntesis i sortim. Ara us mostro un segon un programa que tinc escrit en aquest prinola, el tinc escrit en un fitxer. Després podem veure, si voleu, com funcionen alguns dels editors, però és una manera, no té cap mena d'inconvenient. Llavors, aquest fitxer concretament el tinc en la unitat D, en un directori que es diu Tecnologies del llenguatge i un subdirectori que es diu Mòdul 1. Llavors, algunes de les instruccions importants de MS2 que heu de saber és, per canviar d'unitat simplement fas el nom de la unitat i 2 punts i enter i canvies de la unitat. Llavors, per canviar de directori simplement és cd, que vol dir change directory, i el nom del directori. Una funcionalitat molt útil, realment útil, és que posant les primeres paraules i donant al tabulador autocompleta, és a dir, et mostra el directori que comença per aquestes lletres. Si hi ha més d'un, te mostrarà un i vas donant-li a tecla tabulador i et va mostrant fins que arribis. D'aquesta manera t'evites molt el tema d'escriure molta cosa. Llavors vaig aquí, ja he entrat fent l'enter. Si vull veure què hi ha en aquest directori, puc posar dir i enter i veig que hi ha, simplement hi ha un altre directori que es diu mòdul 1 i per entrar cdm amb la M tinc de tabulador i ja m'ho escriu, i si ara miro aquí què tinc, aquí el que tinc és un arxiu amb extensió pi, que és un programa de Python que es diu prova. Llavors per executar això simplement he de fer Python prova, que també autocompleta, si faig tabulador, prova.py, i aquest programa simplement el que escriu hola, fixeu-vos una altra vegada en el codi, diu escriu hola i ja està. Llavors, ara si per exemple jo modifico el programa i després de prinola escric print adeu i el guardo, llavors quan executi ara aquest mateix programa, una altra cosa útil, molt útil realment de la pantalla de símbol de sistema és que si faig servir la tecla a dalt me'n repeteix la instrucció anterior, per tant no l'he de tornar a escriure. A més puc veure totes les que he anat fent, pujant i baixant fins que amb les tecles amunt i avall, fins que trobi la que jo vull, li dono i fixeu-vos, simplement ara he modificat el programa i tinc hola i adeu. Doncs amb aquest senzill vídeo hem vist que podem executar ordres, més aviat amb l'intèrpret interactiu, que pot anar bé per provar algunes instruccions, o bé ja sabem com executar un programa que tinguem un determinat directori. Amb això acabo aquest vídeo. A veure, proveu de fer aquest tipus de coses, però de seguida faré més vídeos explicatius o tot el que us faci falta. Espero realment que aquests vídeos us resultin d'utilitat.